Naps i Cols. Dirigit i presentat per Marc Pitarch. Hola, Juana. Hola, què tal? Molt bé, tu com estàs? Superbé. Benvinguda. Gràcies. Això és Naps i Cols, un podcast de converses des del menjador amb una dinàmica molt senzilla. Simplement començar amb un repàs biogràfic i professional de la convidada i després demanem que ens proposi una cançó i una notícia i a partir d'aquí doncs, que vagi cap on hagi d'anar. I avui tenim amb nosaltres Juana Dolores. Què tal, Juana? Pues acabo d'arribar de Mèxic, de Ciutat de Mèxic, estic supercontenta. Pues moltes gràcies per traspassar el jet lag i estar aquí amb nosaltres avui, és un honor. Sí, és com que no tinc ganes de desfer-me del jet lag, que em quedi una mica d'aquests dies que he passat allà. El polvillo del jet lag ahí acompanyant-te, no? Exacte, sí. Que guai. Què has fet a Mèxic? Pues he anat a presentar la meva feina per primera vegada, era la primera vegada que sortia d'Espanya. I ha sigut a Mèxic, no ha sigut a Europa. I això marca la diferència, la veritat, la gent és diferent allà. Em prenen més en serio, yo crec. También porque supongo que no la estoy liando en sus televisiones, ¿no? Però a banda d'això, sí que trobo que les preguntes dels estudiants que han pogut venir a veure'm o de la gent interessada per la cultura o de certa fins i tot elit i dels periodistes també són diferents, intel·lectualment són més interessants. Tenen un nivell intel·lectual més ric. Tu creus que es produeix el mateix efecte que passa aquí amb els artistes d'aquí? És a dir, sembla que aquí no et fan cas com a artista si abans no has triomfat a fora, no? I que a fora et fan més cas que aquí. Creus que passa alguna cosa així a Mèxic? Que igual els artistes d'allà, que igual estan fent coses molt interessants, els hi fan menys cas o fan més cas als artistes de fora simplement pel sol fet de No ho sé, perquè no conec tant, però primer és superfort. O sigui, que jo no hagi rebut ni un mail del Lliure, ni un mail del Nacional, o sigui, que no m'hagin vingut ni a veure. A la segona peça crec que no em van venir a veure institucions teatrals o escèniques, no? I que, en canvi, hagi sortit fins a Mèxic, saps? I allà, el que jo trobo, sense conèixer tant la realitat, és que hi ha també les mateixes dinàmiques de poder i de postureo del món de la cultura i del món de l'art. De fet, a mi m'han portat allà i a mi m'han tractat amb una qualitat diferent. Jo he sentit que la resta d'artistes, per exemple, que dialogaven amb mi en un moment, no? Dialogaven amb mi en un conversatori, sempre m'equivoco, conversatorio, que és mucho más bonito que charla, ¿no? O diálogo. Y que conservatorio, ¿no? Y que conservatorio. Pero bueno, me he confundido. També té molt a veure, no? Estudiar teatre amb el fet que sigui un conservatori, no? Que som poca gent, que tal, que aparentment fem feina conjunta, som un equip, però no és real, perquè les infraestructures institucionals ja d'alguna manera et marquen el camí d'una certa competitivitat, no? Però he conegut gent molt guai, molt interessant a Mèxic, que no estava vinculada estrictament amb el festival, amb les infraestructures del festival, però que sí que els interessava el teatre i l'art i la cultura, i també he pogut tenir relació amb el que és una institució teatral allà, no? Com és una institució cultural a Ciutat de Mèxic, almenys. I m'he sentit blanca per primera vegada a la meva vida. Wow. I no ho dic com a cosa dolenta ni com a cosa bona, ni tan sols, sinó com a... Sí, ha sigut un cop experiencial. Jo que sempre em cago molt en l'experiència, que tot és experienciable, ara ho diu a la gent que viatja i que torna i diu que el viatge li ha canviat la vida i tot això. Jo no viatjo gaire, la veritat. Però sí que ha sigut algo profitós i enriquidor a nivell existencial. Era curiosa la meva existència allà. Ha sigut diferent, ha sigut guai. Que guai. Sí, he après moltes coses. Que bo. Mira, Juana, a mi m'agrada començar el podcast aquest sempre com fent la pregunta, com era el convidat, la convidada, quan eres petita? Com era la Juana amb 6 anys? Tu ets nascuda al 92, sí, al Prat de Llobregat. Sí. I la Juana Dolores és actriu, sí, és escriptora i moltes coses més, videoartista... De todo. Però la primera pregunta és, com era la Juana Dolores amb 6 anyets?
No ho sé, suposo que era una nena bastant normal, que treia bones notes a classe, les millors notes, Sí, que competia amb el noi més intel·ligent de classe, que era el que li agradava i que era el seu com noviet, que era el noi més intel·ligent, més intel·ligent de tot el curs, no? De totes les classes. I a mi també m'agradava treure molt bones notes. No estudiava gaire, aleshores, sí que llegia molt. M'agradava molt fer el pallasso quan el meu tiet ens gravava en vídeo. Oh, wow. Això sí que m'agradava molt, fer el pallasso i cridar l'atenció en les reunions familiars. I res, doncs, filla d'uns pares molt normals, amb una germana de 2 anys menys que ella, és a dir, relativament coetànies, que li agradava molt comprar-se roba amb la seva germana i amb la seva mare. La meva mare ens comprava molta roba, Venim d'una família humil, però allò de portar-nos a la botiga, a la Homai, del costat de casa, al mateix carrer, i portaven uns vestits, no?, de Mayoral. Jo me'n recordo aquesta marca com dels 2000 de nens. I quan anava al poble, a Huelva, i eren les festes, que era la velada, doncs jo havia de comprar-me un trajecito per a cada dia. Que allà la gent s'arregla. Un per cada dia. Un per cada dia. Claro, perquè és la velada i la gent parla. I això no... Et recordes com una infància feliç, per dir-ho així? No ho sé, a èpoques penso que ha sigut una infància una mica trista, perquè els meus pares discutien molt i no m'agradava que discutissin i em feia terror que es divorciessin. No. I quan els veia discutir, que discutien davant meu fatal, jo pensava, bueno, no passa nada, tu imagínate que estàs com una pel·lícula. Perquè m'agradaven molt les telenoveles. La meva mare veia telenoveles o alquilava en el videoclub una cinta o VHS romànticas, d'estos drames romànticos, pastelers romànticos dels Estats Units. I també recordo... Com ella romàntica com d'aquesta, ella, no? sí, bueno, jo no sé si ma mare és romàntica, però jo crec que en el fons sí, perquè era el que ens feia fer. I de fet també me'n recordo que jo estava molt atravessada en aquell moment i suposo que això ha tingut a veure després amb la meva feina artística i les meves obsessions sobre l'erotisme, sobre la feminitat, sobre el nu, que al videoclub, quan entraves, a dalt de tot estaven totes les cintes del porno i les parts estaven enganxades com con esparadrapo blanco o amb etiquetes d'aquestes de posar el preu, no? Per tapar els pits, o els genitals... Sí, clar, tot això. I era una estètica que a mi m'agradava, no perquè fos pornogràfica, sinó el fet de que estiguessin a dalt de tot, no? I que tapessin allò. I que allò, és a dir, la distància d'on estava, l'alçada i la censura, no deixava d'evidenciar que allò es consumia, no? I que hi havia gent que anava a buscar aquelles pel·lis, i a mi això em feia pensar. I no sé, però una noia molt... Una nena, 6 anys, molt normal. Sí. Molt normal, sí. Que es barallava molt amb la seva germana, lo típico. Claro. No mucho más. Molt bé. I com... Tu vas estudiar a l'Institut del Teatre, sí. No? En quin moment dius, ostres, jo me'n vaig a l'Institut del Teatre, jo vull ser actriu o em vull dedicar a l'espectacle? Jo vaig començar a fer teatre al Teatre Cadix, al Prat, per 20 euros al mes. Fèiem un muntatge teatral a la setmana. Era un taller de 3 hores setmanals. Com a mi m'agradava molt, em vaig apuntar 2. Amb quina edat, perdona? Això al 16. Ok. Al 16. I vaig estar amb el Pau Bou, d'aquí ho vaig aprendre tot, gairebé. No només a nivell pràctic, sinó a nivell teòric. Després jo he fet el meu camí a nivell estilístic. Però ho vaig aprendre tot d'ell. Ell em va ensenyar moltes coses i vam muntar Hamlet. No, wow. Macbeth. Wow. Bueno, Hamlet o Macbeth. A mi m'agrada més Macbeth. Macbeth m'agrada més. I feia d'una de les bruixes i tenia un monòleg de Macbeth. I era el meu primer contacte amb el teatre. No havia fet d'actriu abans. Després ja no vaig tornar perquè em van canviar de profe, no em van posar el Pau i aleshores ho vaig deixar. I quan vaig acabar el batxillerat vaig fer la CELE i en comptes de marxar directament a estudiar, vaig marxar d'au pair a Dublín. Oh, wow. A cuidar 4 nens a Dublín. I allà... Un any? Un any, un curs, 9 mesos. Déu-n'hi-do. I hòstia, va ser una experiència
rara. Jo no sé... No és que no tingués sort, perquè, òbviament, tu decideixes anar a treballar i vols estar allà per aprendre anglès i tal. Però va ser molt dur, va ser una experiència de classe bastant heavy, perquè jo netejava també i cuidava, saps? O sigui, me tenien un poco de xatxa. Evidentment, és que conec diverses persones que tenen records de l'experiència d'au pair a Anglaterra o bastant com dura. Sí. Jo vaig anar a Dublín i... És que en el fons per ells som sud-europeus, per dir-ho molt suaument, no? Total. I allà jo em vaig fer molt amb els nens perquè a mi m'agraden molt, els xavals m'agraden molt, i me'n recordo que va venir una exposició amb obra de la Frida Kahlo i de Diego Rivera al museu no sé, un museu important de Dublín, no recordo, tinc la foto. I em vaig portar la nena més gran, vull dir, a mi m'agrada la docència i tal i qual. Però, hòstia, l'altre va ser molt dur, no vaig conèixer ningú, m'estava molt aïllada, no tenia gaire temps de fer gaire cosa, els 2 dies de festes eren separats, saps? No és això que tens un cap de setmana per marxar fora i poder viatjar una mica, no? I me'n recordo que estava caminant per Dublín, ja no me'n recordo com es diu, la gran avinguda on està Correus, i vaig dir, jo vull ser actriu. No vull estar aquí. Perquè jo pensava, bueno, jo havia estudiat anglès tota la vida, i deia, bueno, me'n vaig a algun lloc on es parli anglès. Òbviament, jo volia anar a Nova York, tenia aquest pensament a San Francisco, saps? Conèixer lo més raro, però clar, jo era més car. I vaig conformar-me amb Dublín. I que és guai també, no? Però és un altre concepte, perquè jo si anava a San Francisco de Nova York volia anar a una residència, pagar-me 2 setmanes, però els meus pares no tenien per pagar-me allò, no? I vaig decidir, pues me voy todo un año, me voy a Dublín, tal, me voy currando, no sé què. I després, pues, entraré a la uni allà, saps? I estudiaré alguna de lletres, el British Council, no? Que té tant prestigi. Però no, em vaig tornar i vaig començar Història de l'Art i vaig començar a fer teatre al Teatre Cadix, aquest lloc on havia estudiat abans, amb el meu profe d'abans també, el Pau Bou, i vaig començar a fer molt teatre allà. Història de l'Art on? A la UB. Okay. Sí. Jo tinc entès que havies fet alguna d'estudis literaris a la UB. Bueno, és que Història de l'Art, jo entro a l'Institut del Teatre a fer interpretació de text perquè m'enamoro de les performances allà a Història de l'Art. Jo tenia idea d'algunes, però de manera molt aïllada, i també teníem teatre de història del teatre a la UB, i allò doncs em va fer que em presentés a l'Institut del Teatre. Però quan vaig acabar interpretació, poc abans d'entrar en lloc, poc abans del Covid, al setembre abans del Covid, vaig entrar a estudiar estudis literaris a la UB, que encara estic cursant, poc a poc. I poco a poco. Poc a poc i bona lletra. Poc a poc i bona lletra. Perquè, perquè tinc curro, gràcies a Dios, i no tinc molt temps. I aquests 3 anys també han sigut com per ubicar-me, saps? He tingut molta feina, me he equivocado mucho y he aprendido mucho, ahora también estoy un poco situándome. Escolta, quin any acabes a l'Institut del Teatre? O el deixes? Recordo. No ho saps. Ni me'n recordo. Perquè, és a dir... L'any després de tot lo de l'1 d'octubre. El 17, el 18, el 17? Si va ser el 17-18 o el 19? 17. Okay. O el 18. Okay. El 19 crec que comença la pandèmia, no? La pandèmia comença el 2020, el març del 2020. El març del 20. El febrer del 2020. Sí, cert. Vale. No sé si acaba el juliol. L'institut o l'any anterior. No sé. És com per fer-me una idea, no? Perquè és a dir, que jo sàpiga, la teva primera obra és el llibre aquest de poesia i bijuteria, no? No, abans vaig estrenar Juana Dolores Masadivan per un moviment assembleari. Però també el 2020? El 2019. A un centre cívic que es diu Can Felipa, que fa unes convocatòries d'arts escèniques i ofereix un espai, saps? I oferia aleshores uns 400 euros si tu feies una activitat comunitària. En el meu cas, al final no va sortir. I, per tant, em va ser igual no cobrar-los perquè ella no vull fer l'obra, saps? Claro. No tinc temps per ara idear un projecte comunitari. I la vaig estrenar allà 2 vegades, on només podien entrar 15 persones, perquè la disposició del públic era diferent, era molt més propera, i no vaig aconseguir gaire res. Ho vaig enviar tot arreu, i vaig trigar un any en què l'Antic Teatre em fes una mica de cas,
Vam quedar abans del Covid per aparaular com l'estrena a l'Antic Teatre i l'intent al TNT, un festival de noves dramatúrgies a Terrassa. Després confinament i al cap d'unes setmanes vaig guanyar el Premi de Poesia en bijuteria. Jo tenia entès que Juana Dolores Massadia per un moviment assembleari era el 2020. I dic, vaja, és que el 2020... Bueno, és que s'estrena al circuit professional, no? Vale. Però jo ja l'havia estrenada. Ok. Sí. També el mateix 2020 estrenes o escrius Hit Me If I'm Pretty. Clar, és que el 2020, clar, jo acabo el 2019 Juana Dolores Massadia per un moviment assembleari i el 2020, una mica abans, finals del 2019, demano una convocatòria també d'espai per poder assajar entre la Poderosa i la Fabra i Coats. Ok. I estic com 2 setmanes allà de residència. I la primera mostra s'anul·la perquè ens confinen. És a dir, jo ja estava fent coses, portava 5 anys treballant al poemari. També és normal, no?, que el poemari fos el primer que com sorgís públicament perquè va ser així, perquè estava reconeguda per un premi institucional. Però les altres peces, Hit Me ja l'estava ideant i Massa Diva estava acabada. Okay. Òbviament sempre vas canviant coses, no? Però... O sigui que estrenes Massa Diva per un moviment assembleari a Can Felipa, després succeeix el del Premi Amadeu Oller en bijuteria, i després d'això és quan portes Massa Diva per un moviment assembleari a l'Antic Teatre. Al TNT. I després a l'Antic Teatre. Okay. El TNT és un festival d'estreno i després estic a l'Antic Teatre durant 2 anys molt, molt programada. Okay. I hi ha una anècdota, i és que després de l'Antic Teatre i abans de bijuteria, ese espacio, ¿no?, ese espacio de limbo, que jo vaig fer Juana Dolores Massadia per un moment assembleari i la vaig estrenar quan jo acabava l'institut, quan jo entregava el meu treball de final de grau, que va ser un assaig que es deia El segrest de la ficció. Que ara canviaria moltes coses i no estic pràcticament d'acord amb moltes altres, ni... Bueno, no sé, que és una cosa com que no he revisitat gaire, no? Però jo volia fer un assaig teòric o un treball teòric, el que fos, perquè no volia que m'avaluessin obra escènica. Perquè jo m'he sentit sempre més artista que no pas alumne, saps? Sí, estudiant i aprenent, però no alumne, no? No com aquesta alumnitis que hi ha dintre l'Institut del Teatre. I la vaig ensenyar a Can Felipa paral·lelament al meu treball de final de carrera, que coincidien. De fet, jo crec que vaig estrenar abans Juana Dolores Massadia per un moment assembleari que el meu treball de final de grau. Wow. Sí, jo me n'he adonat que la meva vida, al final, la meva vida professional es basa en el que he fet, més que en el que he estudiat. I això m'ha creat molta inseguretat i molt remordiment i molta culpa. Però, òbviament, el que he estudiat... Per què remordiment i culpa? Hòstia, perquè història de l'art no la vaig acabar, saps? I ara vaig començar fa poc una altra carrera, ja gran, i l'estic estudiant a poc mentre faig coses, però que faig coses que estan relacionades amb el que estudio. I no dic que sense estudiar no es puguin fer coses, no es puguin fer obres de teatre i no es pugui tenir una visió de la teva obra artística, però sí que soc molt crítica amb els estudis artístics, no s'hi ven pa mucho. És millor estudiar carreres de lletres i que tu tinguis la iniciativa pràctica, saps? I que no te la inculquin des d'una institució. Home, jo penso que hi ha una part que està bé com tenir que t'ensenyin el mètode, no? O ser metòdic, però... És que no t'estudien gaire mètode. Ja. Vull dir, no són gaire metòdics, saps? Clar, jo vinc del món de la música, jo havia estudiat música i, per una banda, agraïa molt el mètode, no? Pues entendre com està composat una peça, quina estructura interna hi ha. Després, alhora, tot aquest mètode és com que em capava molta llibertat a l'hora de moure'm. Sí, però els músics és una altra cosa. Per als músics sabeu un llenguatge, saps? Teniu una formació, o l'heu de tenir, o podeu tenir-la, i en tot cas aquesta formació és molt rica. Tengo un poco de fónica. Que entre la función y sí que salí de fiesta no me recupero. Però allò que tenen per ensenyar-nos als actors i als directors i als dramaturgs aquí
no és nada, saps? No tenen un mètode. Si tinguessin un mètode que valgués la pena que tu poguessis transgredir, guai, ok. Però és que no hi ha escena teatral. Ni a Espanya ni a Catalunya. Hi ha artistes, pocs artistes, que encima estamos sumidos en una miseria de precariedad de autónomos que és insufrible. Terrible. És terrible, és a dir, és terrible, terrible. I entre això i que volem fer les nostres coses boniques, tampoc tenim gaire temps d'organitzar-nos i posar en diàleg què collons està passant en les arts escèniques i en la música i en general, no? Però per això fomenten les escoles d'art també, perquè ja no només és que no hi hagi una escena artística i per tant no reflexionin molt sobre com s'ha d'ensenyar teatre, com s'ha de crear teatre, sinó que també no tenen cap mena d'esperit crític, ni d'autocrítica. Aleshores fes un bucle. Potser si realment els actors, la penya del teatre comencés a parlar de quins són les necessitats i els conflictes que hi ha dintre de l'ofici, no del sector, com els agrada parlar, no? Sinó de l'ofici, potser també podríem començar a parlar i a posar en comú diversos estils contemporanis escènics, noves idees, saps? I crear una mica de panorama, saps? Però és que no hi ha quasi nada. O sigui, de la meva generació estem jo, les hueques. No sé com estan les hueques, però crec que no podran seguir endavant i van fer 2 peces que estan guai. Molt diferent a la meva feina, però estaven guai i tenia sensació de que passaven coses, però els que estan amunt de nosaltres ja són bastant grans, tenen com 10-15 anys més que nosaltres. La meva generació. Bueno, no és que sigui una generació envellida o vella, però hòstia, hi ha un buit generacional de 10-15 anys, saps què ha passat? Perquè no ha sorgit ningú, no paro de fer cops a la taula. Està bé. Potser no. Està el Conde de Torrefiel, està la Veronal, está más gente que no conozco. Cris Blanco también. Pero yo no voy al teatro, la verdad, así que tampoco conozco a mucha gente. L'Anna Casas, no? L'Anna Casas m'encanta. Bueno, és que necessitaríem una tele així. Sí. Més teatral, més imaginativa, més de fantasia i meravella. Totalment d'acord. No? Pues al teatre també una mica, la cultura en general. Jo he de dir que vaig venir a veure a l'Antic Teatre fa uns dies, a veure Hit Me Fine Pretty, i vaig sortir molt impressionat. De veritat, t'ho dic, vaig sortir molt impressionat. Perquè, bueno, primer, algo que es reflexa en tota la teva obra, no? Tant literària com en escena, és aquest esperit provocador, no? Però la capacitat realment com d'encarnar el teu propi discurs, no? Ostres, és com que... Però jo no vull provocar res, és a dir, jo quan em poso a treballar no penso això és provocador. No, a mi m'interessa el que és polític, és a dir, a mi m'interessa allò que és revolucionari. Però és que provocar és molt revolucionari. Exacte. I pensar les coses des d'una perspectiva revolucionària i no provocadora implica tenir un discurs polític argumentat al darrere, no? Que sustenti allò potencialment revolucionari. I crec que portem uns anys de molta desafecció política, després del fracàs de l'1 d'octubre i d'allò que podia haver sorgit del 15M anys anteriors, s'han institucionalitzat tot el que és la mobilització al carrer, saps? Els partits polítics que en teoria ens anaven a salvar la classe treballadora han institucionalitzat la lluita popular, la lluita treballadora, la lluita al carrer, l'espontaneïtat de la gent al carrer i ha buidat els carrers, no? I això també ha fet que parlar de la revolució, d'allò revolucionari, sigui una cosa com ja molt antiga i passada de moda, no? O fins i tot una cosa naïf o utòpica, en el millor dels casos. Però jo crec que hem de començar a donar-li sentit polític a allò revolucionari i a allò possible que és la revolució i començar a idear-la i a organitzar-la, saps? Encara que tinguem molts anys per davant, perquè la nostra generació ha sigut molt castigada en aquest sentit, no? Pels desenganys polítics, també perquè estem veient com l'estado del bienestar s'està quebrando, és a dir, la gent de 20 anys ho tenen molt pitjor que nosaltres. L'accés a la vivenda, no tenen pasta, és molt més difícil trobar un curro més o menys decent. Tothom corre amb merdes
o ja directament ni estudies i busques un curro que estigui bé, que et paguin bé per poder llegir i organitzar-te políticament i militar. I crec que aquesta és la línia a seguir. I, per tant, com a artista, clar que he de reflexionar sobre estètiques revolucionàries. Pero no provocar porque salgo desnuda, ¿sabes? No provocar porque me hago una masturbación en escena, no provocar porque sale una felación mía de sex tape de verdad, sinó pensar en quins llocs de la peça puc col·locar aquestes imatges i aquestes idees, en quin moment de la narrativa i en relació a què, per crear una dialèctica amb els objectes que apareixen, amb els textos que jo interpreto, amb les accions performàtiques que no són tan explícites. Decidir això, no? Què signifiquen i on queden millor i on tenen un sentit més polític. Sí, estic totalment d'acord. Jo quan deia allò de provocar és que jo com a espectador a mi em desarma totalment aquesta provocació i aleshores és com el missatge que transmets, que l'encarnes a la teva persona. Però per què et provoca? Jo és que, insisteixo, no crec que sigui provocació. Per què creus que et provoca? Em provoca perquè em desarma. Perquè jo com a espectador, és a dir, el fet de rebre'ns, no sé si es pot dir, però despullada, no? Quan la gent està entrant, mastegant xiclet, i mirant a la cara als espectadors mentre van entrant i seient, ja només això és com que a mi com a espectador m'estàs desarmant. Ja, però la gent, els tios i les ties mirem porno tota l'estona. Com ens podem sentir violentats? Perquè no és el que espero quan estic entrant a l'equiteatre. A teatre, ja, però al final... I això em posa en una tessitura que és a dir, el missatge revolucionari cala molt més profund perquè estic desarmat com a públic. Bueno, sí, perquè és una constatació i un desafiament molt fort, no? Per part de l'artista, suposo. O semblo valenta, o semblo que no tinc por dir les coses. Però al final... això està en la mirada de l'espectador, del públic. Sens dubte. Jo si anés a veure aquesta peça em fascinaria estèticament i em semblaria molt guai a nivell estètic i també em semblaria audaç, òbviament, no? És la meva peça i per això la defenso. Podria no defensar-la i que fos una merda i també diria mira, no hablemos de esto porque pues no me gusta, no me ha salido bien, me he equivocado, no es lo que yo creo. Però sí, estic molt orgullosa de la peça. Però... jo crec que és audaç o és? Sí, però que el nu provoqui, que lo sexual provoqui, que òbviament sóc conscient que pot provocar alguna cosa, incomoditat, no? Però... O sigui, jo de veritat em vaig sentir molt incòmode en alguns moments. Sí, no, tothom, la gent m'ho diu. O sigui, quan estàs interpel·lant com ho rebo jo, no? L'home blanc, cis, no? Hetero... Però no, estic interpel·lant a tothom. Sí, però jo que molt l'home blanc, cis... Ja, no, sí, és superviolenta. O sigui, jo estic aguantant-me les llàgrimes, o sigui, és com... Uau, no? Van venir a veure la Nerea i l'Eudald, que són uns amics meus que són parella, i vaig sortir la Nerea... Bueno, de fet, treballa amb mi a la productora, a la meva productora, i ha estat amb mi a Mèxic i tot. I van venir a veure'm, no? I la Nerea no parava de parlar-me, la sortia tot. I jo pensava, em fa tan pal parlar amb l'Eudald, que l'estimo molt, li dic molt apreci sobre la peça, i li vaig dir, bueno, te dejo con todo el marrón, me voy ya... Que te lo explique tu novia. Saps? Clar, no sé, és que també no vaig pensar en els homes quan vaig fer la peça, saps? Jo vaig pensar en jo pensant en els homes, en que són els homes per mi, no pensant en com se sentirà l'home ni com se sentiran les dones. Realment té un posicionament de treball molt polític, és a dir, d'investigar molt sobre la feminitat, sobre el feminisme, sobre el masclisme i sobre com aquestes reaccions ideològiques i culturals poden operar en una obra de teatre, no? Com es pot fer obres de teatre des d'aquí. Però, clar, fer-la a Mèxic ha sigut totalment diferent. M'imagino, clar. Uf, sí. Hi ha gent com indignada, que fa tuits en plan, sentí violencia sexual quan fui a ver esta obra, i després, en canvi, quan vaig acabar, va haver-hi una noia que va arrencar a aplaudir abans de que
acabés, fins i tot que jo acabo fent una reverència, no? Amb tot aquest seguint tot aquest imaginari de les princeses i de les reialeses, perquè li vaig afegir o la princesa moderna, Hit Me Fan Pretty o la princesa moderna. Li vaig afegir això en l'últim moment perquè estava molt, molt, molt intrigada amb aquest imaginari, amb aquest tema. La noia va acabar aplaudint molt fort i després vaig parlar amb elles i vaig sentir que el feminisme a Mèxic està en un altre punt i és diferent. O sigui, allà són molt conscients de la repressió sexual que viuen i que han viscut sobretot de petites. Com ha afectat això en la seva sensualitat, no? I en el seu voler desitjar o no i tenir-li por, no? A fer desitjar. També el biaix de classe que travessa això, i el biaix de classe que travessa el feminisme. Ho tenen molt clar que el feminisme ha de ser anticapitalista. És diferent aquí. I tot i que no hi ha un costum del nu en l'art allà, o d'aquesta violència, jo crec que des d'una perspectiva feminista anticapitalista, potser no es configuren com a marxistes, però per mi és inevitable que ho siguin, es va rebre bé, sí. Sí, a més, allà, amb les feministes guais que he pogut parlar, hi ha una certa crítica a la cultura de la cancel·lació, pero no dient no, tenemos que cancelar, bueno, ¿a quién cancelamos? ¿No? Nunca se acaba cancelando a nadie, però sí com els mecanismes de lluita de com tractar doncs això, no? Les agressions mediàtiques i els abusos mediàtics per part del masclisme. I també tenen una consciència d'haver d'incloure els homes en no ser masclistes, no en la lluita feminista, sinó en no ser masclistes, en no exercir el masclisme i incorporar-los com a subjectes polítics vàlids, no? I sí, això per mi és imprescindible, perquè per mi la lluita feminista no s'emmarca en un altre marc ideològic que no sigui el socialista, no? I per tant... Jo t'entenc i comparteixo, però també és molt, com apuntes tu, és molt curiós com el mateix feminisme és molt diferent segons el lloc i el moment històric. És a dir, tu l'emmarques molt en un marc anticapitalista, al qual comparteixo totalment, però parlava amb uns francesos fa un temps que durant molts anys el feminisme a França és una concepció totalment diferent. És feminista la dona que deixa el fill amb 3 mesos i se'n torna a treballar, no? Perquè és aquesta idea d'una dona feminista és la que produeix, la que porta els pantalons. Bueno, sí, les primeres feministes van ser les sufragistes, que reivindicaven el vot i el vot no les va alliberar gaire, no? I la inutilitat del vot ara mateix, en aquest context polític social concret, és poc passional, no hi ha un voto de militància real i a més no diré que no serveixi de gaire res. Òbviament no és el mateix estar governats per uns o per uns altres si tu vols fer feina política, no? No volem que ens censurin ni que de cop i volta siguem aquí tots terroristes. Però sí, per això el feminisme és una reacció ideològica, és una reacció contra el masclisme, no és una ideologia en si mateixa, no? Perquè està sota les mateixes lògiques de producció capitalistes també, i la dona també, saps? Com a botín de guerra. Ara ho podem veure com la socialdemocràcia, els partits socialdemòcrates, alguns més d'esquerres o menys que altres, han fet del feminisme la seva agenda política. I això fa que el feminisme tingui zero independència política i, per tant, s'ha d'emmarcar, si volem que sigui eficient, en una ideologia de classe. Perquè no hi ha res més atemporal que la lluita de classes, no? I, per tant, per mi el feminisme ha de ser marxista. No té sentit més enllà. Però perquè realment no és que el marxisme hagi de ser feminista, no? És que ha d'anar en contra de qualsevol potencialitat i violència masclista. Però espero que el comunisme, que és l'evolució de les classes, que seguramente será mejor, no sé cómo será, pero no sé si d'estar preocupant, no? Encara de combatre el masclisme. Sí, de teoritzar sobre la feminitat i sobre la lluita feminista com una cultura, això sí, clar, sempre quedarà. Però hem de començar a pensar com avancem.
en qüestions i victòries feministes. A la teva peça Limpieza, de videoart, apareix també, no?, aquest discurs de lluita de classe i d'aquesta precarietat, no?, de la treballadora de la neteja, on també hi ha molt de gènere, en veritat. Clar, està feminitzada la pobresa. Ara, a Mèxic, he estat la primera setmana vam anar pel nostre compte i vam estar més tranquil·les en aquest sentit, però el festival ens llogava una casa xulíssima, superguai, preciosa, mexicana, típicament mexicana a nivell artístic i a nivell decoratiu, que tenien servei, tenien 2 dones de fer feines i una cuinera que els anava a cuinar de tant en tant. I era molt curiós parlar amb el servei, que era, òbviament, les 2 noies que més m'interessaven d'aquella casa, a part dels artistes amb els que he coincidit, amb el Nicolás i el Matías he coincidit, han sigut superguais, o sigui, he tingut molta sort, porque me podrían haber puesto unos artistas, unos gestores culturales que me dieran un palo, pero bueno, eran argentinos, eran latinoamericanos, a lo mejor eso también tenía algo que ver. Però bueno, a mi de la casa, no, m'interessava com parlar amb l'Anna i la Tània, que vaig parlar molt amb elles, sobretot amb l'Anna, i em parlava del que significava ser una dona, que el seu marit estava a la presó i que tenia 2 nenes ja de 8-12 anys i que estava estudiant a la vegada que estava treballant allà, estava estudiant auxiliar d'infermeria, que es volia anar a Alemanya perquè allà la gent cobrava més i estava més tranquil·la, saps? I també era molt curiós, l'Anna m'explicava que no sé si eren els seus nebots, per part de la seva germana, de la seva cunyada, als Estats Units, que no s'embrutaven, no?, i que odiaven la vida que tenien aquesta gent. I sí, òbviament, les feines de la llar i de la neteja i de les cures, com es diu ara, estan feminitzades, no? Sí, estan protagonitzades per dones. Sí, hay azafatos, ok. Hay barrenderos hombres, ok, sí. Però després, a altres països, la cosa és diferent. Parlar de la peça aquesta Limpieza del 2020. També el 2020 vas treure una altra peça de videoart que es diu Santa Bàrbara, que comentava abans, no l'he pogut veure. I em dius, és que no està acabada. No està acabada. És una peça de vídeo que vaig... Sobre què tracta? És un homenatge a la lluita minera de la Zarza, el poble d'on són els meus pares, a Huelva. Van tancar les mines i el poble va morir. Es va quedar sense població. Molta gent va emigrar a la capital, a Mallorca, a Barcelona. Això va ser... els 80. Clar. Va ser els 80, crec, sí. I aleshores vaig trobar unes imatges d'arxiu de gent gravant les protestes. Oh, wow. De las mujeres de los mineros, cómo se reivindicaban ellas mujeres de los mineros, que eran amas de casa muchas o que eran vendedoras en la plaza del pueblo en su paradita, però com acompanyaven als seus marits i als seus fills i als seus germans a la vaga de mines i l'ocupació de mines de la Zarza. I em va semblar molt emotiu i a més Santa Bàrbara és una santa que aporta com molta fama i que és molt venerada a Cuba. I feia allà un paral·lelisme, no?, entre la lluita minera, la seva patrona, òbviament la lluita minera d'Astúries també. Anava sobre això. Perquè quan vaig fer 14 anys va ser l'última vegada que vaig estar a Huelva, a la Zarza. I era per festes, a la velada que t'explicava abans, no? I el meu tiet amb 41 anys, que era miner, després d'estar com suplicant gairebé de genolls, que ens ho explicava com els grans propietaris de les mines, va haver de marxar de Huelva, va anar a les mines d'Astúries, després va estar a les mines de Cuenca i després finalment va poder tornar a la seva terra, que era on volia treballar, a les mines de Río Tinto, no de la Zarza, de Río Tinto, i es va matar a la mina. Es va matar a la mina i va ser algo molt important i molt heavy en la meva vida, de cop i volta, perquè se'm moria el meu tiet per un accident laboral, saps? Que si hubiera sido abogado pues no le hubiera pasado nunca. Claro. Pero sí, fue como el primer contacto con la muerte, ¿no?, que yo tuve de joveneta. I hi ha una perspectiva de classe molt clara ja també, saps? Claro. I vaig fer aquesta peça i la vaig ensenyar al Festival Errant, un festival que es fa a Lleida, Errant,
no d'arran. No arran de... No d'arran de la joventut, errant. I després vaig decidir que encara la voldria ampliar més i quan l'acabi amb temps doncs ja l'ensenyaré. Ara estic girant Miss Universo. Que tampoc l'he vist i tinc moltes ganes de veure. Ja, Miss Universo està privada i com l'estic girant i l'estic ensenyant no la tinc oberta enlloc, però ja te la passaré després. Vale, si me l'hagués demanat te l'hagués passat. Que és una entrevista a una Miss. He escoltat, sí, he llegit, em Interpreta una sembla Miss. superinteressant. Sí, i ara estic girant. Ara la podré fer, esto no sé si és secreto, però avui m'han confirmat que la... Ho veu molt poca gent, això, vull dir que... No, da igual, pero igualmente. Mi gente lo ve todo. Sí, ¿eh? Claro, mi gente lo ve todo y me hace así con el dedito. Da igual. Avui m'han confirmat que al Festival Panoràmic de Granollers estaré programada i passaré Miss Universo a una filmoteca o a un cine concret de Granollers, ara no recordo quin és perquè just m'ho han confirmat avui, i també la projectaré a la Capella, que és un espai xulo a nivell artístic aquí a Barcelona, que està al carrer Hospital o al carrer del Carme. Capella... La Capella. La Capella, Dani. Jo... Sí, al carrer Hospital. És un centre així artístic i cultural que fan coses guais. Conec, jo crec que havíem fet algun telenoic allà a la Capella. És xulo. Que sí. Vale, sí. I té unes convocatòries artístiques com molt fortes. Jo no m'he presentat mai a cap, sempre ho dic, porto com 4 anys dient-ho. Bueno, pues es projectarà allà finalment bijuteria i em fa molta il·lusió perquè... Miss Universo. Sí, Miss Universo es projecta allà, perquè ha sigut una peça que s'ha mogut sola, que jo no he pogut tenir gaire intenció de moure-la perquè la vaig fer en un moment en què tenia molta feina, després vaig estar molt agobiada i no... d'allò, però s'ha estrenat al Reina Sofia, que a la Cineteca del Reina Sofia de Madrid, que per mi és important, tio, no sé, per mi és important ensenyar les coses. Per mi és important ensenyar les coses. A mi el que més m'agrada és ensenyar les coses, de veritat. I bueno, no per institució ni per nada. Però per això les fem, no? Sí, bueno, no sé si les fem per això. No sé, jo quan faig les coses no les faig pensant que les vull ensenyar a tal lloc o a tal puesto, no? Però sí que vull que estigui bé, i com al final acaben estant bé i m'acaben agradant, doncs jo vull ensenyar-les al màxim de gent possible. Me da igual que sigui el Reina Sofia, me da igual lo que sea. De fet, l'he ensenyat al Reina Sofia, també a l'Antiga Massana, també a l'Antic Teatre en el seu moment, però no, mai m'ha acollit un festival o un lloc on estiguin fent coses artístiques i em diguin ei, tia, volem programar la teva peça de vídeo, jo faig d'actriu, on jo he dirigit, on jo he fet un guió. O sigui, estaré fent pel·lis i tampoc em programaran el lloc aquí, o què? Perquè jo vull fer pel·lis. I em fa il·lusió que es faci a la Capella, la veritat. Em fa molta il·lusió. Aviam si a la propera és a la Filmoteca. Hòstia, molaria. Potser Miss Universo no, però potser una altra cosa sí. La següent. La següent, sí. Sí. Miss Universo, que és del 2021, i després, el 22, l'any passat, treus el llibre aquest de poesia que em sembla una genialitat, que és Rèquiem català i si una nació desfilant per una catifa vermella. En realitat és I si una nació desfilant per una catifa vermella, el títol que jo li dono al text, i Rèquiem català és l'encàrrec, el gènere que em demanen. Ok. I ho dic així perquè és més guai I si una nació desfilant per una catifa vermella que Rèquiem català. Saps? M'encanta el concepte de Rèquiem català. És que em flipa el concepte. A mi el concepte m'encanta, però no té tant pes. No vull que tingui tant pes. Jo, Juana, he de reconèixer que et vaig conèixer arrel d'això, perquè vaig escoltar una entrevista que et va fer el Marc Giró. Sí, m'encanta el Marc Giró. Flipa aquest home. Marc, vine, sisplau. Fes el favor de venir al Naps i Cols. Ja no sé com dir-t'ho. Et perseguiré pel carrer perquè vinguis. Marc, vine, sisplau. És genial el Marc Giró. A mi m'encanta, sí. Pues, escoltant-lo, vaig escoltar-te allà. A tu i el Marc... Marc Migó. Marc Migó. Sí, que just m'ha escrit avui també. M'ha dit que li han demanat des de Síria per un músic que tenen, no sé, un sirià, uns fragments, un fragment de la música del Rèquiem, no? I em demanava que busqués... Però està feta aquesta música? Sí, està feta. Però això no està publicat. Està a YouTube. Es va estrenar a l'auditori amb un cor, amb el cor canta, 150 cantants. Doncs mira que ho he buscat cantants. i no ho he trobat. Doncs ja t'ho passaré. Sí, amb una orquestra de Terrassa i una mezzosoprano. Sí. O sigui, com a concepte em sembla tan brillant fer un Rèquiem català en aquest moment. Va ser idea del Marc Migó, I ell va tenir la genialitat d'encarregar-me-la a mi. De venir-te a buscar. Perquè li podria haver encarregat a qualsevol carca, saps? I que li hagués fet qualsevol merda. No, clar, canvia tot.
però canvia tot, ho sento, però canvia tot. No, m'encanta. Sí. Tenia un sentit en el moment en què me'l van carregar. Hi ha hagut com moltes... com diria jo? Bueno, com moltes polèmiques, no trobo una paraula millor ara, la veritat, sobre la meva catalanitat, no? I d'aquí, sobre la catalanitat general, que és un tema que em fa molt pal, y que basta ya que los catalans somos muy aburridos, somos más aburridos que los mexicanos, es así. Això, evidentment. Somos más aburridos. Yo no tanto, pero en general los catalanes somos más aburridos que los mexicanos. No. Bueno, els catalans hacen coses, això sí. Els mexicans també. I ballen a sobre, fan coses i ballen. Els catalans no ballem molt. Els catalans no. Les catalanes sí, però els catalans... Sí, pero las catalanas son tampoco... sosos. Sí, y las catalanas tampoco bailamos tan bien. Como yo creo las latinoamericanas en general. Yo es que vengo enamorada de México. Però, tot i així, encara que siguem més avorrits i que no seamos latinos, a ver si nos lo curramos un poquito más i intentem que, no sé, que la cultura i que l'art català i que el ser català sigui una cosa més... Pues no som un país normal? No, jo crec que sí que som un país normal. Jo Mira, crec que sí. T'he de dir que tinc certa al·lèrgia a la paraula normal. Jo també, però crec que hem de començar a reivindicar-la. La paraula normal. Sí, tio. Jo la habito... Tenim una broma amb la meva parella principal, Sí. tenim una broma que és cada cop que un dels dos diu normal, ens hem de prendre un xupito i intentem I que evitar-la. som tots ara diferents i tots som genuïns. Però què vol dir normal? Pues gent, penya normal, penya que és propera, penya amb la que pots parlar i fer unes birres i fumar-te un cigarro, penya amb la que pots currar, penya normal, en el sentido más bonito y político de la palabra. Gente que no esté como un cencerro en el pitjor sentit de la paraula. És que el que per tu és normal, per mi pot no ser normal. O sigui, la frase de mi madre, és que esto no és normal. Constantment. A veure, però això és molt boomer. Ho sento molt, això és la teva generació, és molt boomer. És molt boomer. Jo ho estic dient No dic que no. ho dic en un sentit contemporani, que la penya és molt rara, que la penya està fatal del cap i que la penya no s'ubica. I que ser català és una decisió. Pues si jo vull ser català, soc catalana. Com deia el Marc Giró. El Marc Giró parlava d'aquesta qüestió en un programa TV3 y deia, pues entonces, ¿qué soy? Chino, pues si quiero ser chino, ¿quién me va a decir a mí que no soy australiana? Si yo digo ahora que soy mexicana, ¿quién me dice a mí que no soy mexicana? A ver, no, és broma, òbviament, perquè jo no vull ser mexicana perquè soc intel·ligent i jo vull ser catalana perquè és el que soc, és on visc i vull viure a la meva terra i al meu país i tinc sobretot el privilegi de poder fer-ho. Però sí, gent normal en el sentit humà. En el sentit humà de la paraula, saps? Després tothom té les seves neures i tothom és un friqui. Jo sóc la primera friqui i la primera excèntrica, saps? Però amb el tracte amb la penya, no sé, crec que... Per mi normal és com no dir res. Normal, doncs podem dir educat, ja, però ser això normal. És molt vell, això és molt antic. Això és molt... muy woke, muy... Ai, no, la normalidad no està bien. No, o sigui... No, hi ha algú és que no està mà, bien, és que no existe. O sigui... Sí que existeix un comportament de patró de normalitat, sobretot en el món de l'artisteo, jo estic parlant, òbviament, saps? Jo ho substitueixo per habitual, freqüent, saps? Perquè és a dir, trobo que normal té molt de judici. En canvi, habitual... Ja no el té. Estem canviant, l'hem tret al judici. Sí. Perquè ara tot el mundo és super especial i super de les cures i super de tal i de super qual i de que cadascú té les seves necessitats i això em sembla molt individualista. Hem de començar a pensar una manera de relacionar-nos entre la penya, sobretot en el món de l'artisteo i de la cultura, que és una mierda la gente com se relaciona ahí, i també la gent entre nosaltres, de ser, pues, no sé, bona penya. Tenint en compte que tothom té mogudes i que tothom té, pues, passions i tal, però hem de consensuar la manera de, més o menys, relacionar-nos. Mira, tornant a desfilant I si una nació desfilant per una catifa vermella. Hi ha una secció del programa que és el racó del Víctor Oller, que com el seu nom indica és el racó del Víctor Oller. I en Víctor Oller per cada programa fa una petita peça. Sí. I avui, aprofitant que venia una poetessa, no sé si es pot dir, però una poetessa. Sí. Què collons, una poetessa? Avui tenim una poetessa aquí. Joder. Poca broma, que hi ha una poetessa a la sala, joder. A veces yo lo pienso también, hostia, soy poeta, qué fuerte, ¿no? Qué fuerte, ¿eh? Qué fuerte, he escrito libros, soy poeta, como el concepto de poeta que pesa mucho, ¿no? L'artista no el penso tant,
penso més que sóc escriptora o actriu, que també a vegades tinc, hòstia, escriptora encara no, encara que fins que no escrigui novel·les no m'hi sentiré del tot. Però a vegades penso, hostia, soy actriz, qué fuerte, ¿no? Qué fuerte. Pero lo que me parece más fuerte y bizarro es lo de soy poeta, escribo poemas, qué fuerte, qué Es raro. fuerte. Y la gente lo sabe, ¿sabes? Pues raro, avui és el Víctor raro. Oller ha fet un poema sonor. Vale. Et sembla que l'escoltem? Clar. Vinga, va. ¿Quieres empezar ya No lo sé. o esperamos un poquito? Me llamo Mohamed. Hasta el nombre es bonito. El futuro está llegando. No me interesa. ¿Pero de qué hablas, Teresa? Amb qui parla vostè? Fernando. Sí, què? El de los huevos colgando. Antonio, que has picado el rei. A mi també fot. Els veïns han sortit a aplaudir i tot. Comida. Tomàquet, tonyina, M'agrada més el rap que no té espina. Alcohol. que vagi bé pel colesterol. Menos lejía de todo. Me gustan más los toros. Soy coleccionista de piedras. Eres bastante inteligente. Se morirá seguramente. España, Toma, Cataña. 3 colores, rojo, amarillo y rojo. Pues haber estudiado. Vaya, ¿cómo has crecido? ¿Eres tonto o algo parecido? Cuando salga de aquí, olvidará que ha venido. Naps i cols. La gent normal, la gent comú parlant, no? La gent normal, En aquest sentit, la gent popular. tal I qual. després, òbviament, dona per molt, el que parla la gent popular, la gent del carrer, la gent normal, en La el gent millor normal. sentit, en el millor sentit de la paraula. Ja no estem en la gent normal dels Manel. M'encanta aquesta cançó. Jo Sí. els tinc una tírria en aquesta gent. Sí! Sí. Son aburridos, son mala peña. Si tú me lo dices, yo me lo creo, ¿eh? No els conec. Jo tinc... O sigui, a mi em passa que jo... A mi m'agraden les coses rares, Sí. saps? A mi també. I quan una música és massa normal... Ai, però té Normal. cançons precioses. A mi me gusta todo. A mi me gusta todo. Mira, jo todo. ho he explicat aquí al programa ja una vegada. Sí, és absurd tornar a explicar, però jo crec que tinc una lesió cerebral i que quan escolto música no puc escoltar les lletres. No puc. No, jo conec a molta gent que li passa això. És a dir, conec a bons músics de música electrònica que la letra és que les da igual. Però és que, o sigui, jo recordo èpoques en los 2000 que Sí. m'agrada molt Ojos de Brujo, Ojos que de de fet, Brujo. que de fet, sí, no, ja, bueno, és igual. I jo recordo cantar les cançons del Tiri Sí. sense saber què diuen. Em sabia les lletres senceres, Ai. però és que no les processo. Per mi, són per mi sons... són importants les lletres. Claro. Per mi són molt importants, sí. És molt important el que es diu. Sí, Jo sí. recordo a l'escola de música, el meu primer gran xoc era que ens van posar una obra de Bach, no sé Sí. què era, M'encanta el Bach. Messias o no sé què era. I jo estava flipant. O sigui, m'encanten les composicions de Bach. I quan acaba, el profe diu, pues això és una missa de no sé què, i dic, en sèrio? O sigui, tot això, tota aquesta magnitud musical, tot això que està passant, i al final és per estar parlant sobre una santa o su puta madre, vete a cagar, Bach. Tot això per dir, és que m'és una mica igual, al final em quedo amb el que em transmet. Però Bach et mola o no et mola? Mogollon. És genial. Però vull dir que totes les lletres i tot... És que no... Bueno, però depèn de qui escolta, depèn de la persona. Hi ha gent que li agrada tenir en compte les lletres, hi ha gent que no li cal, i això és el guai de l'art. A mi no? m'agradaria, però és que no Bueno, les... no és jo una dic, vinga, necessitat. m'hi fixo, m'hi escolto, i de cop estic ja escoltant com sona aquest... saps, efecte i no sé què, i com que el missatge de les paraules no... Bueno, no és depèn cala. de la persona, però és el guai de l'art, no? Que tothom pot entendre'l i disfrutar-lo i comprendre'l des d'un sentit o un sentiment diferent. Jo què sé, saps? Vull dir, no passa res. Molt bé, doncs, bueno, gràcies, Víctor, per la teva peça. Em va confessar que li va costar molt fer-la perquè per totes les rimes entenc. Perquè quan li vaig dir un poema sonor, doncs ell, clar, ha anat a buscar rimes. Home, deu ser difícil com buscar tot aquest arxiu, no? Em deia, porto no sé quantes hores i només he fet 30 segons. Dic, home, Víctor, no pateixis. Segur que estarà molt bé. És guai l'arxiu a l'hora de muntar sonorament i audiovisualment. El muntatge
és de les coses més divertides. És molt divertit. És molt divertit, sí. Molt bé. Escolta'm, arribem seguim el repàs aquest, que cronològic arribem al 23, al 2023. Has anat a Mèxic, ens explicaves. Sí. Però jo crec que hi ha com un highlight al 2023, que és que, no, Juana, a veure, que vas anar al 324 a parlar amb el Grasset i que... Clar, per mi això... I que la vas liar una mica, no? Aviam, però vosaltres perquè ho veieu així, a mi és que me da igual. O sigui, t'ho juro, és algo tan insignificant a la meva vida, tan insignificant a la meva vida. Però entenc que hi ha hagut una repercussió mediàtica. Sí. ¿No? Sí, pero bueno, pues que me caigan curros y que me traigan trabajos y que me llamen para currar. I abans ho parlàvem amb el Dani, que és tècnic ha estat tècnic teu a l'Antic Teatre i és tècnic a la Gran Casa, no? A la TV3. Ai, infiltrado. I que ens deia que el meteorito està en boca de todos, no? Jo he flipat una mica. Bueno, cultura popular. Però després, a mi com a persona, t'han oblidat ràpid d'això. No és res que realment sigui important per la teva obra o per la teva existència. Anar a TV3 i cagar-te amb la tele, o sigui, això ho ha fet molt poca gent, Juana, i aquesta medalla la tens tu. A ver si lo hace más gente. Sens dubte. És més divertit. Clar, és que jo no sé que aquesta cosa dels poetes i els escriptors hem vingut a parlar de literatura, però si no te ve ni el tato a la tele, per favor, a ningú li importa el teu llibre. O sigui, ho sento molt, però és que ens creiem massa especials. I, per tant, com ningú llegeix el teu llibre i t'agradaria que el llegissin més persones i t'agradaria que la cultura i l'art i la literatura estiguessin millor valorats i, per tant, que arribés a més gent i que més gent sapigués que allò és interessant i fonamental per la teva consciència de classe, per el teu esperit crític i per la teva sensibilitat, doncs com això no pot passar, tu com a escriptor has de denunciar això. O sigui, has de denunciar el que fa que això no sigui possible, ¿no? No hablar de tu libro, o sea, no sé, yo hablar de mi libro, pues, que se lo lean. Exacte. Saps? Que el llegeixin i que pensin el que vulguin, si algun moment me'l trobo en una presentació d'un llibre, d'una cosa més propera, doncs jo respondré encantadíssima a les preguntes que em vulguin fer la gent sobre la meva obra. Tu creus que el Grasset havia llegit alguna cosa? Jo crec que no havia llegit res, i crec que el Grasset és dels pocs periodistes guais, saps? Com per parlar de literatura. Jo el tinc ben considerat. Sí, jo li tinc certa... Bueno, em sembla entranyable, sí, però no s'havia llegit el meu llibre, perquè quan vaig veure les preguntes que em feia, en preguntes que estaven totalment pactades amb algú de dalt i que ell no tenia ni idea de com aquelles preguntes, qui les havia fet potser sí que s'havia llegit el llibre, jo crec que sí, però ell no. I ja sé que hi ha molta penya que passa per la tele i tal i qual, però tu no pots tenir un programa on surtin escriptors i per molt que et facin el guió tu no t'hagis llegit el llibre. Potser en comptes de venir un escriptor cada dia ha de venir un cada 2 setmanes. Exacte. Tampoc passa res. Saps? Però aquí meter a tota la penya que escriu en català, no sé què, sense crear cap mena d'univers, no? De literatura catalana o de política catalana o de cultura catalana. Tu creus que la Melero se l'havia llegit? Tampoc. La Melero no se l'havia llegit, però me da igual que la Melero no se lo leyera, ¿sabes? ¿Qué te quiero decir? Porque la Melero... I al moment em va sobtar, perquè va ser la primera tia de la tele, la primera persona de la tele que jo vaig veure indubtablement que no s'havia llegit el meu llibre. Yeah. I després li vaig ficar un zasca a l'entrevista que em va fer ella dient mira, la Zoe, menys mal que la poseu aquí. Sí. O també li vaig dir, bueno, jo he vingut a parlar del meu llibre i no vinc a parlar de política. Vaig dir a la Melero. Però perquè jo sempre penso que les meves entrevistes i les meves intervencions mediàtiques han de tenir un fil dramatúrgic i han de tenir a veure amb el que jo he dit abans. No és que una entrevista me olvido. Algunas salen mal, ya sea porque yo no tenía el día o porque la persona no tenía ni puta idea de lo que le estaba contando y no salen bien las entrevistas, però si puc fer que una entrevista surti bé a nivell de contingut polític, doncs la faré. Sens dubte. I amb la Melero el que em va passar és que jo estava una mica desubicada, no sabia quin programa anava, jo no veig la tele. Per això ja es va suavitzar tot una mica quan em va preguntar si volia tenir fills, no? Que era una pregunta que li corresponia a la Melero fer-me, no? O sigui, a mi m'agradaria anar a Melero a que em parlés de la meva vida, que em fes una entrevista en plan rotllo de celebrity, saps? I parlant de ta mare, no? I no sé què... Sí, bueno. Però clar, estava en un moment en què jo pensava que la meva mare ja s'estava com exotitzant fins i tot des d'una perspectiva classista, saps? I fins i tot racista de Catalunya, no? I aleshores era una mica que jo estava en un moment en què tothom deia moltes coses de mi a nivell polític i jo estava una mica farta. Però
Perquè si vaig a parlar de política, doncs vaig a parlar de política, saps? Si no me hagas una pregunta velada, relació de mi obra, no. Si vinc a parlar de política, aleshores parlo de política i en el programa de la Milero no era un d'això de política. Tornant al Grasset, tu saps que bueno, perquè t'ho he explicat abans de començar el programa, com a mínim, que hi ha una altra secció del programa que és el Giga Zero, que és el germà petit del Mega Zero. Sí. El perdut Mega Zero, pobre, que el van matar els mateixos directius de TV3. Els que s'han carregat la tele pública en català, que tenia una mica de sensibilitat. Van començar carregant-se el Mega Zero. Era el preludi de la fi. Total, que son germà, el Giga Zero, doncs té una pregunta per fer-te per tu en relació a aquesta entrevista del Grasset. Vale. Et sembla que el deixem entrar? Super. Vinga, va, Giga Zero. Ai, Juana Dolores, no saps pas lo content que estic que hagis vingut al menjador del Naps i Cols. El dia que vas anar a visitar en Grasset vas fotre una bona repassada als dinosaures que van executar amb un germà gran, el bo d'en Mega Zero. T'estic tan agraïda. Això sí, em queda el dubte de si aquella rajada amb en Grasset, el Trias, els directius de TV3, va ser premeditada o et vas calentar allà mateix? Em defensa. Molta gent em va defensar. Les dues coses. Té part de les dues coses. Hostia, hay que tener muchos cojones para ir a la televisión pública y decirle a un pobre señor con la cara del Grasset que parece que no ha roto un plato en su vida. Con su corbata y su americana. Sí, aparte de su corbata y su americana, que eso lo dije ya porque por entrenamiento actoral, porque era lo que había aprendido en las improvisaciones de la Chiqui Berraondo para que eso no se muriera, no? Realment, al final jo acabaré sortint amb corbata també. No tinc res en contra dels tratges, m'encanten. Simbolitzen alguna cosa, sí que és veritat, però han de deixar de simbolitzar el que simbolitzen. Però, hòstia, jo estava molt nerviosa. Sí, jo estava pensant... Sí... Bueno, el puto 324 és que... Clar, jo estava allà i deia... Què passa si insulto ara a la tele, qui sigui, saps? Què passarà? Si gravarà, o seguiran gravant, em pararan. Imagina't si que m'haguessin parat en directe. Però tu creus que això és possible? No lo sé, yo no sabía nada. O sea, no tenía ni puta idea. No tenia ni puta idea de què podia passar. Sí, el que tenia molt clar és que no podia sortir el dia després de les eleccions Juana Dolores, després de tot el que havia dit a totes les entrevistes, i fer veure com si no hagués passat res. Ah, mi libro, no sé què... Sí, no podia hacer com si no. Jo estava molt cabreada, la gent del meu voltant estava molt cabrejada, el taxista que em va pagar TV3 de casa meva, TV3, estava cabrejat i em va dir que si pogués la liés, i és el que vaig fer, punto, ja està, saps? O sigui, la penya estava cansada i no, i va salir jo precisament per això, doncs perquè jo sí que m'he posicionat políticament, saps? No és en plan, ay, sí, escribo libros y los publico y hablo de mis libros. No sé, tio, o sigui... Hi ha molts espais per parlar de literatura i de la meva obra i aquell moment no era pas el moment i ja està. El vaig aprofitar d'una millor manera. Sens dubte. Però és algo muy insignificante en mi vida, no li dono gaire bombo. Vull dir, són més coses que es fan per crear conflicte polític, encara que sigui des d'una perspectiva superficial, no? De xarxes socials, de ver com està la temperatura Bueno, però vas tenir molt valor, social. Tia, Ja, no sé. en directe, no? No és tan valor, és fer-ho i ja està. És que tampoc vull posar-me però com... quanta gent ho ha fet? Porque la gente es sosa, y porque la gente no está politizada. Es que la gente, no sé... Bueno, igual a l'Albert Pla. L'Albert Pla m'encanta. M'encanta l'Albert Pla. De sempre. Des de petita, des de jove. M'agrada molt l'Albert Pla. Bueno, Sí. Albert Pla, en aquest sentit compartiu algun tipus d'herois de Sí, de màgia, dissidència no? dels Ahí intel·lectuals està. i dels artistes. Ell és més anarco. Jo soy más marxista, cada uno con su tema, cada I uno té más aquest punt friki. surrealista, Sí, no? m'encanta. Les seves entrevistes, té entrevistes molt bones en les que es queda callat, en plan, què contesto a aquesta puta merda de preguntar? Però ell mai ha tirat això, saps? Però li veus a la cara que... Clar, però sí, a mi m'interessa la cultura televisiva, és interessant. Jo he estudiat els
que considero artistes de referència en les entrevistes. A mi l'entrevista em sembla un gènere literari en si mateix o un gènere artístic en si mateix. M'agrada molt llegir entrevistes i veure-les. Soc molt fan A mi d'això. també m'agraden molt les entrevistes. Sí. Clar, jo soc psicòleg de professió i jo em prenc una mica el podcast com una sessió de psicologia, entre cometes. Espero que no, perquè a mi no m'agrada la psicologia, almenys la moderna contemporània. Pues et veig còmode, no estàs... Perquè és que no cal que no psicopatologicen absolutamente todo. Cal que estic còmoda, perquè no hauria d'estar. Ah, pues mira, jo... Estic contenta, sí. M'alegro. México me ha hecho una limpia también. Ay, qué la bien. limpia es esto de que te quitan los malos espíritus y el mal de ojo. Allí está muy, no sé si normalitzat, però sí tenen una certa familiaritat amb la màgia, no? Claro. Amb lo xamànic. Pensament màgic. Sí, i és interessant, és guai. Sí, me gusta eso, que se crea un poco També, en algo mágico. Sortir del quotidià uns dies, veure altres escenaris, escoltar altres veus... Jo soy muy de mi casa, olors. Sí, però és com que tornes com una mica renovat, no? Sí, total. Has airejat, no? Un poco la... Total. A més, ja et dic, jo no viatjo gaire i tampoc surto gaire. És a dir, porto 3 anys que la meva vida ha canviat molt en aquest sentit. M'he convertit en una senyora de 30 anys, saps? Aleshores, curro molt, treballo molt y soy muy casera, estoy muy en mi casa. A mí a veces me gustaría que mi curro fuera salir de mi casa, ir al escenario, actuar y volverme a mi casa y que no hubiera más transferencias de absolutamente nada. Saps? És l'únic que m'agradaria fer. Però clar, el fet de marxar a Mèxic a ensenyar la meva feina, que no puedo decir que no, perquè és un curro, i és guai, i també la meva manera d'entendre com el viatjar, no? Clar, ha sigut com molt... Ha sigut molt guai. I ara m'he perdut, no sé què m'havies preguntat. ¿A qué venía lo de México otra vez? Jo tampoc. Otra vez. Bueno, parlant del 2023, hem parlat del Grasset, i jo també volia posar sobre la taula, així com a highlight del 23, la teva entrevista amb el Carlos Fernández Líria, no? Ah, hòstia, va venir a casa meva. Allò és casa teva? Allò és casa meva. Va venir a veure'm, sí, després de la TV3. Mira, a mi el Carlos Fernández Líria em cau bé. I és un tio que cap procés socialista ni cap marxista pot obviar, no? I m'agrada la seva forma de ser professor i de ser mestre. Òbviament, l'acadèmia i l'escola pública està sota unes infraestructures capitalistes, sota un sistema capitalista que fa que l'escola pública sigui el que és, amb totes les seves mancances i tots els seus defectes, però em cau bé el Líria. El Líria em cau bé, és molt culte i és molt professor i molt senyor i molt il·lustrat i m'agrada. Sí, em va ser un afalac que vingués a casa meva a entrevistar. Que guai. Veritat, sí. El seu canal de YouTube és superguai. Sí, m'agrada molt. Ell. És molt guai. Escolta'm, 2023, estem aquí a tope. Quins projectes tens que puguis explicar? ¿Alguna cosa qué es lo que ve? Mira, lo que veo es que me tengo que organizar porque soy autónoma desde hace un año, me han subido la cuota, me paso más días de mi vida enviando mails y haciendo burocracia para facturar que realmente escribiendo y leyendo y poder pensar un poco en qué quiero hacer artísticamente o literàriamente. I això és una merda, això s'ha de solucionar, la penya hem de parlar entre nosaltres i decidir què fem amb això perquè és insostenible. I després, pues sí, el que passa és que, clar, no estic en una posició en la que pugui treballar com en projectes no a llarg termini, sí, desgraciadament, però amb molt temps, saps? És a dir, m'agradaria fer menys, però fer-ho durant més temps i millor, per tant, saps? O sigui, m'agradaria tenir un any que pogués dedicar-me només a fer una obra de teatre i escriure un llibre, i ja està, i no haver d'estar depenent de fer 1000 presentacions de llibres perquè es venguin més, de fer 1000 entrevistes, de fer 1000 tallers de no sé què. Escriure articles li estic agafant el truquillo, però tenir com més llibertat en aquest sentit i no haver de fer tanta paperassa i burocràcia, que està sent un infern, la veritat.
Per això, doncs, just amb èxit, hem engegat i hem acabat de construir el que és la nostra productora i la nostra companyia, que és Castillo de Diamante. Ah, que guai. Se llama así per un fragment de Las Moradas, del capítulo 1 de Santa Teresa de Jesús, que me gusta mucho, que dice que algo así como que un alma está hecha todo de un diamante, ¿no? Que el alma es como un castillo hecho todo de un diamante, algo parecido. Wow. És molt bonic, és molt bonic. Con todos sus aposentos, no? Que són morades, és preciós. I això espero que m'ajudi a intentar pues, ser més organitzada, treballar amb la meva gent, que és el que sempre he volgut fer, que són els meus col·legues, a tirar endavant, pues, jo què sé, ja sigui la tercera peça que tanca la trilogia d'aquestes dues obres... Això és el que volia comentar, no? Havia llegit que sí, però no sé si ho podré fer aquest any. Per un moviment assembleari i Hit Me From Prairie són dos parts d'una trilogia. Sí, que es diu primera trilogia, La meva feminitat, Ideologia, partit, constitució. Però no sé si ho podré acabar aquest any, perquè ara justament començaré un projecte en residència, un projecte que té Catalunya, no sé quina institució, que és que diferents equipaments culturals i artístics escullen a un artista i l'envien a una classe d'institut per fer una peça d'artista amb ells. I hi ha pasta per fer l'obra, és a dir, hi ha pasta per producció, que normalment et parlen del consorci d'educació i no sé què, no sé quantos, para trabajar en un colegio, los artistas, los poetas con los niños, pero no hay dinero para hacer una producción, ¿sabes? El temps ja és un hàndicap, però és que a sobre no hi ha pasta per construir absolutament res. Aquí sí, i treballaré, si tot va bé, en teoria sí, demà s'anuncia, perdoneu pel micro, és que soc molt moguda, per treballar entre 17 i 20 anys amb nens d'aquesta franja d'edat, i tinc moltes ganes perquè vull fer alguna cosa tancat, és a dir, vull que el procés sigui guai però que també hi hagi un resultat i que els xavals siguin artistes i facin, que escriguin, que dirigeixin, que interpretin, que escollin vestuari i això, perquè no vull que sigui lo típic de jo vinc a ensenyar-vos alguna cosa i després no queda cap mena de testimoni ni de rastre, no, això. Que guai que hi hagi pressupost, no? Perquè sí, és una mierda igualment, però sí, o sigui, els equipaments culturals i la gent i l'Ajuntament i qui sigui, educació, s'ha de plantejar que relacionar els artistes amb l'ensenyament públic ha d'estar reflexionat, o sigui, necessitem pasta per fer les coses, ¿qué es esto? O sea, ¿qué quieren que haga? Cosas con la ropa que tienen los niños en su casa. Pero unos tendrán cosas i los otros no tindran nada, saps? Vull dir... I això, i després també estic treballant una peça, però just començo a treballar-la ara, perquè també hi havia molt poc pressupost, i justament vam començar a parlar al maig, però bueno, lo de siempre. És a dir, encara que hi hagi poc pressupost, que sigui una merda, tú como artista pues acceptas porque dios, no voy a perder esta oportunidad, y aunque tenga un poco de dinerito para aquí, hago algo, y luego pues ya consigo dinero de otros sitios para poder ampliarlo. ¿Esto me servirá de plataforma para luego...? No de plataforma, yo no hablo de plataforma, hablo de dinero para hacer la obra, ¿sabes? Para fer-ho gran, per construir-la. Ja allò de visibilitat i tal i qual, no la necesito. O sigui, ja tinc el meu Instagram propi, ja no me viene de una entrevista més o una entrevista menys, això és així. Jo parlo ara de tenir pasta, o sigui, no pot ser que jo estigui donant entrevistes a tot arreu i que estigui parlant a tot arreu i que tothom tingui interès per mi i no té un puto duro. O sigui, esto no puede ser. Però és que aquesta és la realitat, no només la meva, sinó de tots aquells artistes que no tenen visibilitat i que no fan entrevistes i que no guanyen convocatòries, etc. Si la mia és esta, la de los otros artistas, com és? Saps? I que, per tant, si volen artistes corrent a l'ensenyament, primer, l'artista ha de fer una crítica sobre l'ensenyament que està establert i també es necessita pasta per fer una obra. Una obra no es fa gratis, no es fa amb la roba que tenen els nens, no es fa amb la roba que jo tinc, no es fa portant jo el meu material, saps? Si vull gravar alguna cosa, no, necessita diners. I espero que això no sigui només en residència, aquesta iniciativa, sinó que també tots els talleristes i tota la penya que treballa en les escoles, que són moltes, la majoria d'artistes viuen gràcies als tallers, saps? Que hi hagi una reflexió i una dignificació d'aquests tallers i d'aquesta, per tant, relació entre els artistes i l'ensenyament. Però bueno,
tampoco tiene mucho respeto, se les tiene mucho respeto a los profesores. Tampoco es que yo sienta sienta que tenga que tener un trato especial, però sí de... Em mossegaré la llengua amb aquest tema perquè estic molt, molt calent amb tema d'ensenyament. És que és horrorós. Després, fora de programa, t'explico. És que és horrible, és horrible. I jo crec que sí, que l'art ha d'entrar a les escoles, però no d'aquesta manera, però com a mínim que la llibertat de l'artista no esté condicionada por sus condiciones materiales, la pasta que tingui, la pasta que no tingui, per fer alguna cosa xulo amb els xavals. Así que me voy a gastar todo el dinero del presupuesto en vestidos, en escenografía, en ellos, y sí, y aviam. Sortirà una cosa molt xula. Però bueno, me he ido por las ramas, sí, he vuelto a lo de los niños. 2023, no? Sí, que estic treballant una peça nova, una videoperformance nova, de nova creació pel Festival Loop. Sí. Que estrenaré a Casa Seat. Casa Seat? Casa Seat, un espai cultural de la Seat al Diagonal. Per sobre la Diagonal. Sí. Allá què faig allà. Sí. No sé qué tipo de público tiene. Supongo que a mí me vendrá a verme el de siempre. El teu, el no? meu. Però sí, voy allí. Molt bé. Y sobre la... Que claro, es que más importante, me sobta más la forma, que es más evento la forma, ¿no? Y donde va a suceder que la obra en sí, porque la obra en sí la seguiré trabajando i espero com exposar-la i exhibir-la a més llocs, no? Però sí, estic treballant per ensenyar una peça que es diu Dear ChatGPT. És una peça... Dear ChatGPT. Sí, és una videoperformance entorn a la intel·ligència artificial i la seva limitació ideològica, per exemple, avui els he passat una crítica que em van fer a mi de Hit Me Fan Pretty en català per traduir-la al castellà i me l'han censurat perquè deien que hi havia paraulotes. Però també dels límits ideològics polítics, no? Almenys en aquesta primera fase de ChatGPT. I vull que sigui això, una peça que reflexioni sobre un escriptor relacionant-se amb el ChatGPT, però també amb altres plataformes o, jo què sé, artefactes que poden fer música, que poden fer imatge a través de la intel·ligència artificial, ¿sabes? Tampoco es que sea un tema aparentemente muy interesante y divertido desde mi perspectiva, pero yo creo que le puede dar un toque. Ok, i hi ha data per això? El 18 de novembre. 18 de novembre. A les 7:30 al Loop. Ok. Sí. A Casa Seat. Molt bé. Muy heavy en Casa Seat. Molt heavy. Es otro nivel ya. Bueno, molt bé, tia. Bueno, no es otro nivel a nivel cultural y artístico, no significa nada, pero es otro nivel de la gente a la que le va a llegar eso, ¿no? Suposo. Sí. Pero a mí ya me sembla bé, me conformaría con ser la artista preferida de las influencers. No tendría ningún tipo de problema. También sería la artista favorita de otra gente. Però sí, jo vull que tothom, tot tipus de penya vegi el meu treball. Molt bé, Juana. I nada. Escolta'm, pues, si et sembla, tanquem aquí la part del repàs aquest biogràfic i professional. Vale. I parlem una mica de la notícia i de la cançó que Perfecte, sí, que ens has portat. A veure, faci bé. Naps i cols. Vinga, va. Pues, demanava que ens proposessis una cançó i vas escollir Independent de Bad Gyal. Sí, perquè fa res va ser l'11 de setembre. No sé com ha anat res l'11 de setembre, la veritat. Crec que hi ha una baixa participació brutal, no? Mira, sincerament, no ho sé. No, jo tampoc. Jo em vaig quedar a casa meva. Jo visc en una antiga colònia industrial que estem rehabilitant, una comunitat intencional. De fet, abans, quan parlaves de Santa Bàrbara, em feia pensar molt en això, perquè és una colònia que l'any 80-81 es va despoblar perquè van tancar la fàbrica i tots els treballadors van quedar sense feina. Aleshores van haver de marxar i va quedar... A on és això? A Porreig. Entre Manresa i Berga, a la Ribera del Llobregat, que hi ha moltes colònies industrials. Que guai. I estem allà intentant, amb una comunitat així intencional, tots molt juntets i allà intentant donar una segona oportunitat al lloc aquest. Aleshores em vaig quedar allà amb les meves dues filles mirant el cel, bàsicament. És que l'11 de setembre, no sé, a mi... Jo, arribava aquell dia de Mèxic i per tant tampoc vaig tenir moltes ganes d'enterar-me de res ni de veure res. Vaig quedar amb un amic per sopar i explicar-li tot el viatge i ja està. Però
com venia aquí i havia d'escollir una cançó independent de Batguial, em semblava com un cierto guiño, no? Sembla bé. Principalment perquè m'encanta Batguial, m'encanta la seva música, m'encanta ella, m'encanta com vesteix, m'encanta com s'expressa. Sí, vaig veure l'entrevista que li feies, no? Com parlar justament de la roba. La mujer que mejor viste d'Espanya. Bueno, ¿no? era una entrevista de fan absoluta. Claro, Yo no soy periodista, yo nunca he entrevistado a nadie. Le dije, te entrevisto a ti, nunca más voy a entrevistar a nadie más. I després també perquè molta gent la critica perquè és una blanquita, no tiene culo, ¿no? Tal, se tiñe de rubia y se interesa por lo latinoamericano. Jo he estat a Mèxic i jo ja entenc a la Batguial el que li agrada a Mèxic. Pues que la gent balli, la sensualitat que és molt diferent, saps? Vull dir, les blanques aquí som unes avorrides i estem molt encorsetades todavía. Somos muy conservadoras y muy burguesas en ese sentido. I la Batguial jo crec que també capta com una certa sensualitat d'allà, però que ella reinterpreta totalment des d'una perspectiva com super aquí, saps? I perquè òbviament també tenim desig, saps, les ties d'aquí, i també pot ser molt sensual, y algo de latino también tiene, y es así, no hace falta que todo sea tan tabú y que todo sea tan políticamente correcto o incorrecto, no sé, és así la gente, saps? Vull dir, ja està. A les dones, siguen blanques o no siguen blanques, preferim els homes que ballen i que ens treuen a ballar. Això és universal. Totalment. Ho sento, saps? O sigui, no hay otra. Esto es universal. I sí, Independent de Batguial va ser la primera cançó en català que va treure, crec, després de Bandolers, que la va treure cantant amb un altre pavo, de la Paunga. És com del 2016 o 2000, alguna així, no? És com 7 o 8 anys enrere. M'encanta, és que m'encanta Batguial, t'ho juro. O sigui, m'agradaria tornar-la a entrevistar-la perquè ara li faria uns altres tipus de preguntes. Però res, estic desitjant que tregui el seu disc, que ha anat dient que diria La Joya, però jo crec que ara se va llamar ja directament Joyeria. No ho sé, però sí, m'encanta la seva feminitat, la seva sexualitat, com la treballa en les seves lletres, en la seva música, en com balla, en els seus shows, en els seus videoclips. M'agrada molt ella. M'agrada molt com ella es representa a les xarxes socials, m'agrada. Em cau molt bé, a més. És com molt normal, també. No sé, m'agrada la Batguial. Que bo. Sí. I sobre això de la cançó d'Independent i de l'11 de setembre, jo pensava, jo tinc la sensació que ens han robat l'11 de setembre una mica. És a dir, m'explico, jo tinc el record, quan jo era molt petit, d'anar amb mon pare a l'11 de setembre a manifestar-me. Sí. És com la primera gran manifestació que anava jo, molt petit, igual seria l'any, no sé, el 95 o 96, alguna cosa així. I jo recordo estar davant de la comissaria de Via Laietana amb mon pare, cridant amb mon pare... Això el 20 de setembre, em sembla. A l'11 de setembre. A l'11 de setembre. A l'11 de setembre. Perquè el 20 de setembre, perdona, el 20 de setembre va ser quan va entrar la Guàrdia Civil abans de l'1 d'octubre. Sí, he tingut... Perdó. Els 11 de setembre, de quan jo era petit, jo recordo això amb mon pare davant de la comissaria cridant la policia tortura i assassina. Jo amb mon pare, saps? Sí. Jo tinc aquest record. I trobo que arrel de tot el procés, com que ens han robat l'11 de setembre. Ara l'11 de setembre és de la... com es diu aquesta gent? No sé, l'assemblea, no sé ni com es diuen. Sí, però... Aquesta penya. Que ara diuen a més que es volen presentar com a partit polític, no sé què, és com... Tio, o sigui... El procés ens ha robat moltes coses. I ha de ser de la gent. Sí, el procés ens ha tret moltes coses. També no sé fins a quin punt tenia sentit cridar a la policia, ens tortura i ens assassina a una manifestació de l'11 de setembre. Jo no crec que me l'hagin robat, jo no anava tan petita, jo anava més gran, quan ja estava polititzada, cap als 14 anys vaig començar a anar-hi. Jo tenia 14 anys, però jo soc de 82. Jo crec que estava equivocada, profundament equivocada. No pel contingut de les consignes ni pel contingut de les manifestacions, sinó perquè allà no hi havia cap mena d'articulació política que aquelles manifestacions servissin per alguna cosa. És a dir, jo crec que s'ha de tornar a sortir al carrer i ens hem de tornar a mobilitzar i organitzar-nos, però per a què, no? Per fer què i per a què? O sigui, servirà d'alguna cosa, que hi hagi una organització política realment organitzada darrere, que la sustenti. Perquè si no... I això no significa que jo no cregui en l'espontaneïtat, però que l'espontaneïtat ha de ser el principi bàsic de qualsevol organització política revolucionària. I per tant, d'aquesta manera, fent praxis d'això a nivell teòric i a nivell pràctic, podrà realment dotar de sentit ideològic i polític efectiu a aquestes manifestacions, no? Però sí, amb el procés s'ha perdut una certa innocència a l'hora de creure que potser Catalunya podia aconseguir un estat independent, no?
Jo realment crec en aquests moments de la meva vida que estava profundament equivocada políticament. O no tant, perquè òbviament les violències d'un estat com l'estat espanyol cap a una altra nació, perquè Espanya al final no deixa de ser un cúmul de nacions diferents, és terrible, saps? I és horrible. Però crec que l'única manera de combatre això realment és des d'una perspectiva de classe i no des d'una perspectiva nacionalista ni identitària. A mi no em serveix de res sentir-me catalana per fer la revolució. Quizás un poquito sí, però és que precisament perquè em sento catalana i em dol la misèria i allò terrible que fa patir la meva gent a Catalunya, puc també sentir el que els hi passa a aquella altra gent que té el mateix sentiment que jo envers la seva pròpia gent, no? En un altre lloc. Per tant, sí, bueno, enfrentarnos al Estado español, sí, obvio, con unas políticas sociales, culturales, econòmiques concretes que realmente creïn un conflicte, saps? I que ojalà en aquest moment, quan passi això, altres nacions de l'Estat espanyol estiguin organitzades també o tinguin la sensibilitat suficient com per reconèixer aquell gest, no? I allò que està passant com algo que ells també poden organitzar, saps? I executar. Però tot el tema nacional d'independència i tal i qual, a mi ja em sembla next, que hay que superar eso. Next. Sí, o sigui, basta ja de Puigdemont, basta ja de tot. És ridícul. Però bueno, la política espanyola és mediocre, saps? O sigui, està en les bajas també, vull dir que... És mediocre perquè volen que sigui mediocre. No els interessa jo no crec que vulguin que sigui mediocre. A l'establishment no els interessa que hi hagi... Hi ha gent molt llesta a la dreta, És que no els hem de subestimar. Hi ha gent llesta a la dreta, però això no deixa que... No deixa que siguin cutres. Però què vol dir llesta? Llesta vol dir que saben manipular? Bueno, hay que ser muy listo para manipular, Vale. Hay que ser muy listo para manipular, hay que ser muy listo... Menys gent llesta i més bona gent. Bueno, sí, clar, però amb bones intencions no es canvia el sistema. Amb bones intencions no es canvia res. O sigui, el que realment hem de fer és organitzar-nos políticament, armar quadros i amb tot el temps del món, o potser no tant, realment crear i constituir una ofensiva comunista contra l'ofensiva capitalista que estem vivint ara. Ens hem d'organitzar per fer política, saps? I ja no pot ser un partit dintre de la política parlamentària perquè la socialdemocràcia ja no da més de sí. És a dir, totes les reformes que han pogut fer fins ara ja no seran possibles, saps? O sigui, jo realment penso que l'estat de benestar està en quiebra total. A vegades parlo amb gent més gran que jo i no veu així, perquè ja estem assentats d'alguna manera, no? Ja tenim certes facilitats, però la gent jove que entra ho té molt fotut. Sí. Y no sé ara que... Bueno, me pongo a hablar de política, ya me pierdo. No, està molt bé. Sí, òbviament la cançó d'Independent de Bacchial no és una cançó que va sobre la independència de Catalunya, no. Però que la primera cançó de Bacchial sigui en català i que es digui independent, parlant de la independència de les ties, no? De ser una tia independent, una xor independent, com diu ella, em sembla molt divertit. I és la catalanitat que em representa. Molt bé, Juana. A veure, després la notícia que havies escollit és una notícia de La Vanguardia. Sí. Que es diu Aquí està la izquierda i que està escrita per Iván Redondo. Iván Redondo, per qui no ho sàpiga, exdirector del gabinet de la presidència del govern d'Espanya. Oh my god. Super heavy, I aquest home parlant superbé de tu, no? O sigui, és com que... Pues imagínate com està el panorama. Et posa una mica com a punta de llança de l'esquerra espanyola, no? Quasi. Bueno, no sé si de l'esquerra espanyola. Ho diu Pedro de la classe Sánchez treballadora, de la classe treballadora. Això és el que no entenen, que la punta de llança de l'esquerra no pot ser d'una altra manera que no sigui comunista, que no sigui de classe. O sigui, ja està, es necessita reivindicar i es necessita recuperar aquell imaginari del que ens han desposseït i que han estigmatitzat i que han condemnat totalment a l'obstracisme per interessos polítics, punto, i ja està. És una llàstima, perquè el 15M apuntava això, no?
No me fío nunca del 15M, ¿No? siempre lo vi muy hippie. Siempre lo vi muy desarticulado. Era molt difícil d'organitzar-se amb aquella quantitat de gent. Però, hòstia, era un moment que la gent demanava i estava disposada a quedar-se al carrer fins que no hi hagués un canvi. Y a la gente le tiene... Ya, pero la gente no se puede pasar... I això no ha tornat a passar des No, d'aleshores. pero es que la gente no se puede pasar indefinidamente en una plaza sin trabajar hasta que las cosas cambien. La gente tiene que pagar el alquiler. Bueno, clar, és que i la gent ha de pagar un lloguer, la gent ha de menjar, la gent ha de poder beure's una cervesa. Veníem d'una crisi després del 2008, sí. O sigui, on la gent estava molt pitjor que ara, sí, saps? però el sistema capitalista... I la gent va dir, basta, tio. Ja, però no va dir basta de veritat, o sigui, va ser un moment de manifestacions, però el sistema capitalista no va ser qüestionat d'una manera ofensiva. Es va pensar que la millor solució era muntar un partit polític, i allò que va ser buidar els carrers de qualsevol mobilitat revolucionària, mobilització revolucionària, saps? O organització revolucionària. Al final, la penya viu sota un sistema capitalista i la penya ha de seguir vivint, i ha de seguir menjant, i ha de seguir podent disfrutar de beure's una cervesa. Saps? La militància no pot consistir en ocupar una plaça perquè sí, i esperar, saps? O sigui, ha de tenir una ara, també t'estic parlant en perspectiva, no ho estic criticant, estic fent una anàlisi molt a posteriori, saps? Òbviament, jo superint i tot el que tu vulguis en aquell moment, saps? Però... Hi havia institucions que es van posar molt nervioses en com estaven en la situació. Sí, però és que s'han de posar més, o sigui, se'ls va passar el nerviosisme, saps? Jo crec que ara realment hem d'aprendre d'aquests fracassos, no fracassos, d'aquestes derrotes. Nosaltres també hem fracassat en algunes coses, però no hem sigut nosaltres, han sigut aquells que realment no van tenir el coratge de declarar-se com la ideologia política que estaven intentant propagar de no sé quina manera estranya, perquè al final no són comunistes, és així, saps? Però que l'Iván Redondo, aquest pavo que ha sigut assessor de Pedro Sánchez i de no sé quién más, de repente me ponga esta responsabilidad o haga este análisis, diu dues coses. Una, que el panorama està fatal i que realment no existeix una esquerra a l'estat espanyol i que ell, vulguis o no, al final és un coach que té uns certs coneixements i que li da igual assessorar a Pedro Sánchez o a no sé quién de derechas, fascista, li da igual. Sí, tu creus? Sí, també ha sigut assessor d'altres polítics, de dreta, saps? O sigui, sí, no ho sabia, sí, però no, perquè es tracta la política com una espècie de desapasionamiento ideológico. Desde una profesionalización Desde una profesionalización, exacto. Claro, entonces más allá de la ideología, ¿no? Exacto, y este tío debe ser un poco listo también en esto, ¿sabes? Porque hay que ser listo, o sea, yo no podría hacer la campaña de marketing ideológica a uno de derechos, ¿no? A uno, no sabría, ¿sabes? I jo crec que va ser llesta i que va ser llest, perdó, i que va saber com ubicar o situar. Li agraeixo el gest al que va passar a TV3, no? Però al final també el que va passar a TV3 és un reflex d'algú que està passant ara, que és tot el procés, tot un nou procés socialista que s'està construint al llarg de tot l'estat espanyol, saps? Que es va iniciar a Euskal Herria i que a Catalunya ha imitat i que està imitant en el millor sentit de la paraula, que està seguint, i a Madrid també, i jo que sé, a Extremadura també ara feien alguna cosa, crec que a Granada també s'està fent coses, a Castella, vull dir que realment s'està construint, s'està pensant i ideant i creant com línies polítiques noves de militància. Tant de bo, Juana. Sí. Escolta'm, et sembla que ho deixem aquí? Clar. Crec que és un bon punt. Pues donar-te les gràcies, perquè sé que vens de Mèxic, que bueno, viatge, aterrant, sí. I també sé que hi ha com... Bueno, segur que tens moltes entrevistes i molta gent que vol parlar amb tu i ha estat un plaer i un honor tenir-te aquí, poder xerrar i escoltar-te i que em firmis el llibre. M'ha agradat molt. Que això, que moltes gràcies. Moltes gràcies a tu per convidar-me, de veritat. M'he passat molt bé. Que vagi bé. Que vagi bé.